Hola, jugadores i jugadors, benvinguts. Avui us porto Sight, un joc de taula de 1 a 5 jugadors i que ens porta l'editorial Stone Meyer Games i l'editorial Maldito Games ens el porta al castellà. És un joc ja molt famós de confrontació entre diferents faccions en un món postapocalíptic. Els jugadors no només s'hauran de combatre amb diferents vehicles mecanitzats, sinó també hauran de gestionar bé els seus recursos, la seva producció i posicionar-se de la millor manera possible en l'extens mapa. Dit això, passaríem ja al tutorial, però abans voldria avisar que en aquest vídeo faig servir diferents components que són part de la deluxificació d'aquest joc, que poden diferir en gran part del seria el joc base. Dit això, procedim amb el tutorial. A Sight, cada jugador representa ser un personatge que tracta de fer la seva facció la més rica i poderosa. Els jugadors exploren i conquereixen territoris, allisten nous reclutes, produeixen recursos i treballadors, construeixen estructures i despleguen gegantescos, mechs. Una partida Sight sol començar amb els jugadors que van posant en marxa les seves infraestructures, explorant el món i finalment combatent amb altres jugadors. Primer de tot col·loquem el tauler central sobre la taula, barregem les cartes d'esdeveniment, les cartes de combat i les cartes d'objectiu. Formem una baralla per cada tipus i col·loquem cada baralla en el seu espai corresponent. Després agafem tantes cartes de fàbrica com jugadors hi hagi a la partida més una. Les barregem totes i deixem la baralla al seu espai corresponent. Barregem totes les llosetes de bonificació per estructura i n'agafem una a l'atzar i la posem cara amunt en el seu espai. Seguidament posem una fitxa d'esdeveniment en cada hexàgon de territori que hi hagi la icona de la rosa dels vents. Al costat del tauler generem una reserva amb tots els recursos: fusta, metall, menjar, petroli i diners. A cada jugador li entreguem a l'atzar un tauler de facció i també un tauler de jugador o tauler d'accions. Els uneix tots dos i els deixa davant seu. Seguidament agafa tots els components del color de la facció que li ha tocat. En el tauler central s'ha de col·locar la figura del personatge líder de la facció en la seva caserna i ha de desplegar 2 treballadors en els territoris adjacents a la caserna. Després, en el tauler de facció, ha de col·locar els 4 mechs en els espais circulars. En el tauler de facció observem el nombre de cartes de combat que ha de començar el jugador, que en roba la quantitat indicada. També indica el valor inicial en el mesurador de poder militar. Posa el seu marcador de poder militar en el valor indicat. Llavors, en el tauler d'acció, els jugadors han de tapar un cubs de tecnologia del seu color tots els forats quadrats que hi hagi de la part superior. I també ha de tapar els 4 espais circulars amb les fitxes circulars del seu color. Aquestes fitxes són les de reclutament. Trobem un espai rectangular on els jugadors han de posar tots els seus treballadors restants en fila. I després tenim uns espais on els jugadors han de col·locar les seves estructures. Hi ha un espai destinat per cada estructura. Tenim el túnel, el molí, el monument i l'arsenal. En el tauler d'acció ens indiquen el nombre de cartes d'objectiu que els jugadors han de robar. Les agafen de la baralla d'objectius i les guarden les cartes en secret al seu costat. També ens indiquen el valor inicial de popularitat. Els jugadors col·loquen el seu marcador en el seu mesurador. I també agafen tantes monedes de la reserva com les indicades. Finalment, el jugador deixa al seu costat totes les estrelles del seu color i també el seu peó d'acció. El jugador inicial és qui tingui el valor més baix en el seu tauler d'acció i ja podem començar una partida Sight. En una partida Sight, començant pel jugador inicial i en sentit horari, els jugadors s'aniran tornant fins que es desencaderi al final de la partida, que es desencadenarà quan un jugador col·loca la seva 6a estrella en el tauler central. Els jugadors en qualsevol moment del seu torn aniran col·locant estrelles en el tauler central en el corresponent taula. Cada espai de la taula correspon a un objectiu concret. Quan un jugador compleix amb els requisits de l'objectiu, pot col·locar una de les seves estrelles del seu color, indicant que ho ha complert. Les estrelles es poden col·locar quan el jugador vulgui, però, en el moment de fer-ho, ha de complir amb els requisits. Un cop posada l'estrella, els jugadors no la retiren mai, encara que després deixin de complir amb els requisits. Els objectius de l'estrella que trobem són completar les 6 millores, desplegar els 4 mechs, construir les 4 estructures, allistar els 4 reclutes, tenir desplegats els 8 treballadors, complir una carta d'objectiu, guanyar un combat fins a 2 vegades, aconseguir 18 punts de popularitat i aconseguir 16 punts de poder militar. Els jugadors només poden posar una estrella en cada espai. En aquest joc guanya el jugador que hagi guanyat més riquesa, o sigui, hagi acumulat més diners al final de la partida. En el torn d'un jugador, el primer de tot és moure el peó d'acció. El jugador ha d'escollir un dels 4 requadres d'acció que té en el seu tauler d'acció. Ha de ser un requadre diferent al torn anterior. Al principi de la partida, els jugadors poden escollir el que vulguin. Un cop escollit el requadre, el jugador ha de dur a terme les accions indicades a la part superior, per ordre, i llavors podrà realitzar les accions de la part inferior. Per dur a terme les accions, els jugadors han de pagar sempre el que indiquin els requadres vermells i han de cobrar els beneficis dels requadres verds.
Els recursos guanyats en la part superior poden ser utilitzats per l'inferior i en qualsevol moment del torn els jugadors poden resoldre una de les seves dues cartes d'objectiu i llavors col·locar una estrella en l'espai corresponent del tauler central. Abans d'entrar en les accions explicarem els conceptes bàsics i particularitats d'aquest joc. Els jugadors han de tenir ben clar quines són les tres tipologies d'unitats que trobem. Tenim la figura del personatge líder, tenim els mechs del seu color i també els treballadors del seu color. Després passem al control. Com podem observar en el tauler central, trobem un mapa amb un conjunt d'espais de forma hexagonal adjacents entre ells. Cada un d'ells, d'aquests hexàgons, representa ser un territori. Els territoris poden ser controlats pels jugadors quan hi mouen almenys una de les seves unitats en ell. El territori no pot ser mai compartit, només pot ser controlat per un sol jugador. Quan un jugador entra amb una o diverses unitats a un territori controlat per un enemic, es desencadena un conflicte on hi haurà un guanyador i un perdedor. El guanyador passa a controlar el territori i el perdedor és expulsat. Els únics elements que no poden ser mai retirats d'un territori, un cop col·locats, són les estructures. Per tant, podem trobar-nos al cas que un jugador controla un territori i hi hagi una estructura enemiga. L'enemic no té el control del territori, però no perd l'estructura. Les casernes no es consideren territoris i no poden ser mai ocupades pels jugadors rivals. La resta d'hexàgons es consideren territoris. Trobem territoris de muntanya, granges, boscos, poblats, tundres, llacs i la fàbrica, al centre. Els jugadors poden anar acumulant la seva riquesa al costat del seu tauler de jugadors sense problema i sense límit. En canvi, la resta de recursos, la fusta, el ferro, el petroli i el menjar, sempre han d'estar en un dels territoris hexagonals del tauler central. Els recursos es troben en possessió dels jugadors quan els jugadors també controlen el territori on hi ha els recursos. Per tant, un territori amb recursos però sense cap unitat de cap jugador vol dir que aquests recursos no els controla ningú. Els recursos poden ser transportats. Si una unitat es mou a un altre territori, aquesta unitat pot carregar i emportar-se tots els recursos que vulgui al nou territori. Els recursos es poden consumir de qualsevol territori, sempre que el jugador els controli. Ara ja podem explicar les accions. Comencem per les accions de la part superior del tauler d'acció. En primer lloc, trobem aquesta acció d'aquí, que permet al jugador realitzar moviments o guanyar or. Guanyar or és simple, l'agafen directament a la reserva general i se'l posen a la seva reserva. En canvi, cada quadrant d'aquesta icona permet moure una sola unitat diferent a un territori adjacent. Sempre que una unitat es mogui ha de complir amb els següents requisits. A no ser que una habilitat especial digui el contrari, els llacs no són accessibles i els rius no es poden atrevessar. Els territoris amb túnels es consideren tots adjacents entre ells. Hi ha una estructura que és la mina. És un túnel personal. L'únic jugador que el pot fer servir és el mateix propietari i connecta amb la resta de túnels del tauler central. Un cop una unitat ha sortit de la caserna, no pot tornar-hi a entrar per voluntat pròpia. Els personatges líders i els mechs poden provocar combats quan entren en territoris controlats per altres líders o altres mechs, enemics. Si entren en un territori on només hi ha treballadors enemics, aquests són expulsats a la seva caserna, no genera un combat. I el jugador que els ha fet fora perd un punt de popularitat per cada un d'ells. Si un jugador té 0 popularitat, podrà seguir fent fora treballadors, però no reduirà la popularitat. Els personatges líders i els mechs es beneficien de les habilitats que poden ser desbloquejats a mesura que els jugadors van desplegant els seus mechs. Els treballadors, no. El personatge líder, quan entra en un nou territori o una fitxa d'esdeveniment, ha de finalitzar el seu moviment d'immediat i després de resoldre tots els possibles combats que es generin i el líder surt guanyador, s'ha de retirar la fitxa del territori i s'ha de resoldre un esdeveniment. Roba una carta d'esdeveniment i la resol. Les cartes d'esdeveniment ofereixen 3 opcions al jugador que haurà d'escollir-ne una d'elles. Els beneficis obtinguts es queden al territori d'esdeveniment. El personatge líder, quan finalitza el seu moviment en la fàbrica per primera vegada tota la partida i després de resoldre els possibles combats que es generin i el líder surt guanyador, passa a mirar totes les cartes de la fàbrica a la baralla i escull una d'elles i se la queda. Les cartes de fàbrica es col·loquen al costat del tauler d'acció i són equivalents a un nou espai d'acció amb accions a la part superior i a la part inferior. Les habilitats de la part superior sempre consumeixen algun tipus de recurs a pagar i per obtenir altres recursos o altres beneficis. Les habilitats inferiors és sempre la mateixa. Permet al jugador realitzar un moviment doble a una sola unitat. Els mechs poden transportar treballadors dintre el seu moviment, o sigui, si un mech i un treballador es troben en un territori i el mech es mou, el mech pot endur-se amb ell el treballador i desplegar-lo en el territori de destí o deixar-lo caure en un dels territoris de pas. Aquesta habilitat no la té en cap cas el personatge líder. Fins aquí les normes bàsiques del moviment. Més endavant veurem que hi ha moltes habilitats especials de les faccions i també dels propis mechs que permeten modificar i expandir les possibilitats de moviment dels jugadors. S'ha de tenir molt clar què permeten i què no permeten fer. Com hem vist, com a conseqüència del moviment es poden generar combats entre líders i mechs de les diferents faccions. Els combats es resolen un cop el jugador actiu ha acabat de fer totes les accions de moviment que tingui per fer aquell torn, o sigui, mou les unitats i declara els combats. Si ens trobem en el cas que tenim més d'un combat per resoldre, el jugador actiu escull l'ordre de resolució. En un combat, el jugador atacant i el jugador en defensa han de seguir els següents passos.
Primer de tot, han d'aplicar les habilitats especials que els jugadors disposen. Després, cada jugador agafa el seu disc d'atac i assenyala la força que utilitzarà en el combat. Poden utilitzar fins a 7 punts de poder militar. Poder militar l'han de tenir en el mesurador de poder militar per poder-lo utilitzar. A més, poden afegir una carta de combat per cada líder i mech que participi en la batalla. Un cop els jugadors s'han decidit, es revela el dial i les cartes adjuntes. Es sumen els valors i els que tingui el valor més alt guanya. En cas d'empat, guanya l'atac. El guanyador col·loca una estrella de triomf en un dels espais d'objectiu i el perdedor retira totes les seves unitats cap a la seva caserna. Abandona tots els recursos al territori i si almenys ha consumit un punt de poder o una carta de combat, doncs llavors roba una nova carta de combat. Si guanya l'atacant, aquest perd popularitat per cada treballador que ha obligat a retirar. I tant si han guanyat o han perdut, han de reduir el poder militar que han consumit i han de descartar les cartes utilitzades. Ara seguim amb les accions de la part superior. Tenim l'acció de reforçar, on els jugadors paguen una moneda i obtenen punts de poder militar o cartes de combat. Després tenim l'acció de comprar, on els jugadors paguen una moneda i obtenen recursos que els col·loca a qualsevol territori que ells controlin o també poden augmentar la seva popularitat. I finalment, després tenim l'acció de produir. Els jugadors produeixen en territoris on tinguin almenys un treballador. Llavors, en el territori escollit generen tant recursos com treballadors hi hagi. El recurs obtingut és el que indica el territori. Les muntanyes generen metall, les granges menjar, les tundres petroli, els boscos fusta i els poblats permeten desplegar nous treballadors. El metall, el menjar, el petroli i la fusta s'agafen de la reserva general i es deixen al territori. Els nous treballadors s'agafen del tauler d'acció del jugador i els agafen per ordre d'esquerra a dret. Com podem observar al retirar treballadors, veiem unes icones que es desbloquegen. Això significa que si aquestes icones estan visibles, l'acció de producció passa a tenir aquest cost, que sempre s'haurà de pagar, si no es podria dur a terme l'acció de producció. Un cop pagat el cost, els jugadors poden realitzar l'acció completa de producció, un territori per icona. Ara procedim a explicar les accions de la part inferior del tauler d'accions de cada jugador. Sempre funcionen igual. Els jugadors han de declarar l'acció que fan el resta de jugadors. Després han de pagar un nombre determinat de recursos. Un cop pagat, realitzen l'acció. Poden guanyar un nombre determinat de monedes i també obtenen el benefici en el cas que tinguin el recluta desplegat. Els jugadors que estiguin al seu costat dret o esquerra també obtenen el benefici del recluta si també el tenen desplegat. La primera acció inferior que trobem és la de millorar. Els jugadors han de moure un dels seus cubs situats a la part superior del tauler d'acció del jugador a qualsevol espai trucalat disponible a la part inferior. Això provoca millores en beneficis a les accions superiors i un estalvi de recursos a la part d'accions inferiors. Després tenim desplegar un mech. Els jugadors agafen un dels mechs que tinguin al tauler de facció i el posen en un territori al tauler central que hi tinguin un treballador. A partir d'aquest moment, tots els mechs i el líder guanyen l'habilitat desbloquejada. Les habilitats dels mechs són molt importants, perquè permeten als jugadors guanyar mobilitat i noves capacitats de combat que poden marcar una diferència important durant la partida. En tercer lloc, tenim construir estructures. Els jugadors agafen unes estructures que tinguin al seu tauler d'acció, el molí, el monument, l'arsenal o la mina, i el col·loquen en un territori que hi tinguin almenys un treballador i que no hi hagi ja un edifici construït. Cada estructura ofereix un benefici diferent. L'arsenal i el monument donen un punt de poder militar i un punt de popularitat, respectivament extra al realitzar les respectives accions. La mina ofereix un pas per túnels privat al jugador i el molí permet produir sempre en el territori on estigui i compta com un treballador més dins aquesta producció. Com hem comentat, les estructures no es mouen mai del territori construït. Otorguen control del territori del jugador propietari si estan soles, però el perden si una unitat enemiga entra al territori. Els rivals no poden beneficiar-se de les estructures dels altres. I la quarta acció que tenim és allistar un nou recluta. El jugador mou una de les seves fitxes de recluta, les circulars del tauler d'acció, al tauler de facció. Obté el benefici tapat en el tauler de facció. Quan un recluta és allistat, el jugador obtindrà el benefici desbloquejat sempre que ell o el jugador de la seva dreta i el de la seva esquerra facin l'acció associada. I, com hem dit, quan un jugador col·loca la seva 6ª estrella, la partida finalitza immediatament. I no pot passar res més. Si hi havia unitats en un territori rival, es desfà el moviment i les unitats tornen al territori veí que venien. Llavors procedim a la puntuació final. Els jugadors compten tota la seva riquesa acumulada, després agafen més riquesa segons el seu nivell de popularitat, obtenen 3, 4 o 5 monedes per cada estrella col·locada, també segons el seu nivell de popularitat obtenen 2, 3, 4 monedes per cada territori que controlin. La fàbrica compta com 3 territoris i també segons el seu nivell de popularitat obtenen 1, 2 o 3 monedes per cada parella de recursos que tinguin controlats. Finalment puntuem la lloseta de bonificació dels edificis que depèn de les condicions indicades. Els jugadors obtenen un nombre determinat de monedes i el jugador amb més punts guanya. A Side, cada facció disposa des del principi d'una habilitat singular. Els russiobètics permeten repetir espais d'acció.
Primer pot, una vegada per torn, consumir una carta de combat com si fos un recurs qualsevol. Els treballadors dels nòrdics saben nedar i poden travessar rius. Polània pot escollir resoldre 2 opcions en comptes d'una en els esdeveniments, i Sajònia no té el límit en col·locar estrelles per combat ni tampoc en les cartes d'objectiu, que les podria acabar resolent totes 2. I fins aquí, Scythe, un joc que disposa de 3 ampliacions. Una d'elles, molt recomanable, amplia el joc amb 2 noves faccions. I una altra ampliació és una campanya anomenada l'Auge de Fenris, on els jugadors descobriran el transfons històric dels successos en el món de Scythe. Fins aquí tot. Moltes gràcies per veure el vídeo, us animo a subscriure al canal i si no ho heu fet ja. Fins la propera!